Bon dia, bon. Com estem? Com estem? Jo m'acabo de llevar no fa molt. Són gairebé les 12 del matí, migdia ja gairebé. Som a 23 de juny. He decidit que estic cansada d'estar tot el dia a casa i aprofitaré que a Londres els museus són gratuïts i anirem avui al Tate Britain. Because it's not Tate Modern, it's Tate Britain. No, anirem al Tate Britannia. És que he dormit tan bé, que em fa vergonya, a mi em fa vergonya. Jo tenia pensat, dic, va, aquest matí em poso amb l'ordinador, miro cosetes, aplico, bla bla bla. Però dic que va, no pots perdre ja més el temps, és que no faig res en tot el dia, no faig res. Més enllà de les tasques quotidianes diàries requerides per ser una persona funcional en aquesta societat, no? Bueno, anem a fer un matcha mama per esmorzar. Bueno, per fer el matcha necessitarem... No sé què s'està fent. Per fer el matcha necessitarem un got que no estigui a punt de trencar-se, si és possible, i... Bueno, és que és el que hi ha de casa, ¿vale? Però si pot ser transparent millor perquè es pot apreciar tot de forma molt més clarament, no? Aquí tinc el matcha, que aquí ja ve mesurat i tal. Llavors el que farem primer és... On està el abre fàcil? Bueno, necessito tisores. On són les tisores? Llavors un cop... Ja, això cap a dintre... Ai, que això ho he de passar per al filtre. Perquè si no queden grumolls i després... Es creen grumolls a la garganta. És igual. De algo hay que morir, no? Un cop tenim el matxamama dintre, li tirem una miqueta d'aigua calenta i aigua freda. Per què no li volem tirar només aigua calenta? Perquè si no s'espanta i treu les propietats, o sigui, li treu les propietats al matxa, bàsicament. Llavors batim. Se li ha de tirar aigua com tèbia. Llavors jo li tiro aigua bastant calenta, després un xorro d'aigua freda. Ole, no sé ni què esteu dient. Esto es ciencia. Jo al principi el matcha, quan el vaig tastar, sí que em va agradar, però no em va entusiasmar, perquè el que vaig tastar no era de les millors qualitats del món. Llavors vaig dir, nanai darrere nanai, i el vaig tastar a sobre amb llet de coco, que la llet de coco a mi no... A mi la llet de coco no m'entusiasma. Llavors, a partir d'aquell dia vaig dir, i si un dia el faig amb llet de civada, que és el que li estic afegint ara. I llavors sí que està bo. No necessita, per mi no necessita cap mena d'edulcorant, la veritat. Hi ha gent que al matxa li tira mel, agave, o com es diu? Spirulina cetriz. No, això són medicaments. Bueno, m'habéis entendido, ¿no? M'habéis entendido. Bueno, ja tenim aquí el matcha mama. No sé ni què esteu veient. M'estic ajupint massa, em fa mal l'esquena i la càmera no està recta. Me cago en un to. M'encanta. Es nota més la llet que no pas el matcha en si. És molt fort o és que jo ja estic perdent el sentit de l'olfacte?
el que m'agrada de Londres. Aquí et trobes una catedral o una església i just davant un edifici supernou. M'ha encantat. Ja he arribat a un parc. Estic al parc de St. James, que és super maco. És com ves a la càmera. Ha estat bé la visita al museu. Sempre m'agrada anar a museus perquè en aquella hora especialment hi havia poca gent i sempre s'agraeix més. I després m'he anat a un McDonald's, i aquí els McDonald's no tenen el mateix gust que podrien tenir a Barcelona, però bueno, m'he alimentat, que és el que importa. Són una mica més elevats els preus quan vas al centre de Londres que no si estàs a les afores del centre, però bueno, fa l'apanyo, no? I ara crec que... Bueno, estic aquí fent càmping, no sé si ho veieu. No he fet càmping com a tal, m'he portat una bossa de tela del Lidl i poc més. Crec que llegiré una mica i faré una miqueta de journaling per aclarar els meus pensaments. Fa un dia tan maco, tan maco. I jo ahir estava pensant, estava a casa tot el dia avorrida i dic, és que jo m'he de treure de passeig, jo no puc esperar que algú em proposi res, dic que fa massa bon dia per estar a casa, o sigui, va treure de passeu, ja, però ja. Acabo d'arribar, fa una calorassa. Que avorrit és estar en una ciutat, de veritat, on només coneixes dues persones i aquelles dues persones potser no et fan cas o no estan al país. Començar de nou. Estic tan cansada de tot en general, de no trobar feina, de sentir-me com super aïllada a Londres, que és una ciutat que costa. Però tot tindrà un sentit d'aquí un temps. Confio en això. Tot està en l'actitud, posar actitud positiva. Amb aquesta calor no penso bé, no estic enraonant. Gràcies per veure el vídeo. No sé si s'ha entès el que he dit, però fins la propera!